això és tot un aconteixement. Què m'espero trobar? Una cosa especial. Suposo que serà un viatge sensorial, no? Una mica. Penso que hi haurà foscor, que hi haurà moltes sorpreses, que hi haurà coses... No sé, esto de volver a nacer me parece muy bien, ¿no? Jo amb ganes hi vaig, i amb il·lusió, però no sé què em demanaran. No crec que arribem tots a despullar-nos a fer una orgia. Yo supongo que entro aquí y a ver qué pasa, ¿no? Que serà molt diferent de tot el que és el teatre normalment, el que estem acostumats. Però bé. Per això dic, venim a sorprendre'ns. Una passada. Bueno, encara estic una mica descol·locada, perquè l'última part... Bueno, la pregunta quina és? Estic accelerada, m'ha accelerat. Estic com... Uai, ara que juguem? Molt satisfeta. Bé, Molt maco, molt... M'ha sabut a poc, hagués continuat jugant. Et deixes anar i de cop ets un nen. Jo ara, uau, quina enveja, ser nen, tio. ¿Y qué hemos hecho? Jugar. He de reaccionar encara. Això s'ha de pair, saps? S'ha de pair, perquè hi ha moments... Com que tot és molt obert, hi ha molta pregunta, doncs estàs com psíquicament dispers. M'he quedat bastant en blanc i ha sigut un moment bastant catàrtic. Que és agradable, és dolç, és una cosa bonica, tendra. Pero bonito, bonito. Un plaer pels sentits. Sí, el que deia Marc, que molta gent hi hauria de passar. Aquestes coses que són tan impactants i tan transgressores i tan diferents a lo que estem habituats, el que compta molt és la primera impressió, no? Yeah, I really enjoyed it. I can't think of anything similar in London. I mean, I think it would be very good there. And it's just felt very immediate and experiential and unique. And you come out on a real high. And so, yeah, I think it's really good work and it'd be great for more of it to happen. Molt xulo. M'he perdut. Bueno, no sé, he tingut por. No és el que m'esperava. He sigut una mica més inquietant. I és com si et morissis, no?, a mig camí. Però no la sensació d'agòbio de morir-te, sinó de... Hòstia, és com, bueno, aquest trance. Tu no has passat por, Marcel? Jo m'he cagat. posava el dit a la llaga, saps? Saps què és això? Posar el dit a la llaga? Si et deixes anar és fantàstic, et poden fer el que vulguin, perquè aquesta sensació de sorpresa i de dir ara no sé què passarà. A mi m'encanta això. Había que jugar, he jugado y me ha gustado. Después del momento de introspección total, que por medio segundo he pensado, joder, cuando le pasa a mi madre esto. Esto es que la conozco mal, porque yo ha habido un momento que he sufrido, porque he pensado, cuando no vea, cuando no siente, igual se atabala y te has dejado llevar, lo que es genial. Absolutamente. No me ha gustado. Hi ha hagut una cosa que m'ha agradat molt d'això. Poder parlar i explicar tot el que... no sé, coses que feia molts anys que no hi pensava. Introspecció i a partir d'allà doncs, ve com una cura, no? Un moment de calma molt gran i un moment de llibertat important al final, sobretot. Bueno, trobar-se de repent, dius, estàs en un escenari, que és l'escenari de la vida, és a dir, és el... Passi el que passi, sempre hi ha una sortida i un somriure, un nen, saps, la teva nena interior que diu vinga endavant, no? És una invitació al canvi. I llavors entens, no?, una mica el títol, un Let's Play. És això. Tips.
no? Som-hi, no? Aconseguim-ho, anem a fer-ho, canvi, mou. Que és un lema per a vivir. Molt recomanable, molt recomanable.